Verdú ha celebrat amb èxit la jornada central de la 25a Festa de la Verema i el Vi, amb una assistència xifrada en 6.000 persones entre dissabte i diumenge. El secretari general d'Esquerra Republicana de Catalunya, Oriol Junqueras, ha estat enguany el convidat de fer de piador d'honor. Juntament amb una regidora del poble, Junqueras s'ha descalçat i s'ha posat dins la piadora per xafar el raïm. Encarregat també de fer el pregó, ha volgut destacar la importància de mantenir la unió i el compromís en un dels moments més difícils del camí cap al 9-N. Per la seva banda, l'alcalde de Verdú, Josep Riera, ha anunciat canvis per la propera edició de la Festa del Vi i la Verema. Quan tens l'oportunitat de guanyar, no s'ha de desaprofitar. I hem estat units i estem units per votar un 9 de novembre. Tenim el compromís de votar un 9 de novembre. Ens hem de repensar la festa de cada any que ve, potenciar el que funciona i el que ha millorat molt, com la mostra de vins de la Denominació d'Origen Nostres del Segre, potenciar la mostra gastronòmica que està en el Sol Castell i cada any té més èxit. I bé, amb l'intentat del jovent podem fer la festa en un moment que estigui a la vila i no estigui estudiant. Una de les novetats més importants d'aquesta 25a edició de la Festa de la Verema i el Vi de Verdú ha estat la piada i premsada de vi a la premsa ibèrica del jaciment dels Estinclells. Aquesta piadora única a l'estat espanyol ha estat reconstruïda pel grup d'investigació prehistòrica de la Universitat de Lleida amb els mateixos materials usats al segle III abans de Crist. Grellers endavant, un aplaudiment ben fort. És el moment en què sortirà el primer moment d'aquesta pensada. És un